Com has dit? Quant li costa a la federació que vingui la selecció argentina a jugar a Barcelona? Ens ha costat moltes hores de diàleg, molta dedicació, molt temps, bastant esforç. La col·laboració, també ho he de dir, del president de la Federació Argentina, l'AFA, en Grondona, i jo ho vam tancar fa pocs dies a Madrid. Per l'altre és el cost que ha tingut. Com que m'imagino que ara per la pregunta i que volia ser el cost econòmic. Li diré, això us ho diré a tots els companys, després del partit, si omplim el Camp Nou, no ens costarà res. Si no l'omplim, no ho sabem encara la quantitat que ens costarà, però llavors ens costarà. Però hem d'omplir el Camp Nou i el cost serà, tindrem algun benefici.